A Barcelona podem trobar situacions incíviques que afecten a la qualitat de la vida de les persones. Com podem millorar la convivència a Barcelona? Avui, dia 16 de març, Vita Vita ens ha llançat el repte de com podem millorar aquesta convivència. La podem millorar a partir de la cerca de solucions de l'incivisme dels ciutadans envers la neteja i el manteniment d'espais comuns. A més, també volem prevenir, gestionar i reduir els sorolls dels espais de gran afluència de persones. És veritat, Dani. I les queixes que hem rebut associades als animals de companyia en els espais públics també les hauríem de solucionar. Proposem el desenvolupament d'una campanya de street marketing amb l'objectiu que la ciutadania empatitzi amb els veïns. Aquesta es basa en la creació d'uns suports interactius on s'exposen les dues bandes dels conflictes amb imatges i amb un QR amb el qual el pots viure una experiència més immersiva per poder posar-te a la pell dels veïns. Mitjançant l'estudi d'accions prèvies a la zona de Gràcia, ens hem adonat que trobem un problema d'incivisme centralitzat en l'accés de soroll a l'horari nocturn. En aquest cas, l'experiència immersiva requereix de l'ús d'uns audífons i un dispositiu mòbil per viure en primera persona la situació que pateixen els veïns del barri de Gràcia. Mitjançant l'eslògan "I tu, on et posiciones?", volem apel·lar a la consciència ciutadana a construir entre tots la ciutat que volem. A més, aplicable a múltiples situacions i zones. És una solució simple i per a totes les edats. De forma complementària, proposem promoure la difusió de la campanya a les xarxes socials mitjançant el hashtag #TotsFemBarcelona, amb el benefici d'atorgar als usuaris incentius culturals com per exemple descomptes o sortejos per la ciutat de Barcelona. Què diferencia la nostra idea? Fomenta la interacció, la reflexió i la participació ciutadana. És una campanya que és apta per a totes les edats. Com a valor afegit, la proposta entra dins dels valors definits pel repte, com el pressupost, el timeline i la flexibilitat de la idea. Aquest model publicitari no es limita només a la contaminació acústica. També es poden aplicar en els àmbits focalitzats en l'empatia i el civisme. Mitjançant petites accions podem crear grans canvis. I tu, on et posiciones?